Anem ara a un altre apartat, que és la concordança entre el nom i l'adjectiu. Hi ha 4 punts. Primer, si un adjectiu, els hem posat en verd per diferenciar-los més fàcilment, és compartit per 2 o més noms, que els hem posat en taronja, i aquests 2 noms estan en singular i són del mateix gènere, aquest adjectiu ha d'anar en plural. Per exemple, aquesta oració que diu s'interessa per la, primer nom, investigació, segon nom, la docència, són 2 noms que estan en singular i són tots 2 femenins, i ara si hem de posar un adjectiu, l'hem de posar en plural, per la investigació i la docència universitàries, i no pas i per la docència universitària. Segon, si un adjectiu és compartit també per 2 o més noms, en singular, però de diferent gènere, aquí eren del mateix gènere i aquí són de gènere diferent, l'adjectiu ha d'anar en plural i masculí. Per exemple, aquí tenim, fixeu-vos, el coneixement i la capacitat són singulars i aquest és masculí i aquest és femení. Bé, i darrere hi posarem un adjectiu. Aquest adjectiu haurà de concordar amb el masculí i haurà d'estar en plural. Per tant, direm, té el coneixement i la capacitat necessaris, i no pas necessària o necessàries, necessaris perquè ha de concordar, insistim, amb l'adjectiu masculí per ocupar la plaça. Si això us sona rar, el que podeu fer és invertir l'ordre dels substantius per tal que el masculí quedi al costat de l'adjectiu. Per exemple, en aquesta frase que teníem aquí, té la capacitat, posem capacitat davant, té la capacitat, i aquest el coneixement darrere, i el coneixement. D'aquesta manera l'adjectiu, que ha de concordar amb el masculí, el té al costat, i el coneixement necessaris per ocupar la plaça.